Hola, què tal? És el tercer tutorial que us envio. A força de fer-me pesat, intentarem millorar algunes cosetes. Veig que molts de vosaltres que heu començat ja a generar entrades no feu una cosa que és molt convenient i és tenir categories i etiquetes preparades. Això és molt convenient perquè a mesura que anem treballant, i és clar, no sempre hi haurà només les activitats, també hi haurà després altres entrades que ja alguns de vosaltres aneu fent, convé que genereu etiquetes o categories que serveixin per després localitzar ràpidament les entrades. És una manera ràpida de saber, ostres, on vaig penjar allò? Sé que era una activitat, doncs llavors clicaríeu a l'etiqueta activitat o a la categoria activitat i ràpidament només us sortirien aquelles entrades que tenen aquesta categoria marcada. Per tant, el problema el teniu en que heu de crear etiquetes, és una cosa facilíssima. Llavors, aquest vídeo només pretén això. Si aneu a entrades, un cop ja sou al tauler, esclar, com sempre, veureu que us surt totes les entrades, afegeix categories i etiquetes. Doncs bé, es tracta de, si voleu crear una categoria, aneu a categories, de la mateixa manera que teniu aquí ja les que jo he creat, veieu, jo he creat activitat, avaluació, avís. Si us fixeu en el bloc mare, cada cop que hi ha una entrada, sota hi ha una categoria o una etiqueta enganxada, de manera que fa aquest paper que us he dit. Però com que les que teniu d'entrada en qualsevol bloc creat són aquesta, per exemple, i unes quantes que no us caldran, aquestes les podeu suprimir. Jo ara, per exemple, vaig a suprimir aquesta. Suprimir, li dius que acceptes la supressió, i desapareixerà, perquè no la necessitem. Bé, de vegades s'ha d'actualitzar per desaparèixer, en tot cas és igual. La cosa és com les creem, facilíssim. Imagineu que vull crear una etiqueta que es diu, jo què sé, Pere, i llavors, o el meu nom, perquè sigui jo localitzat com a autor d'aquella entrada, encara que sempre surt això, quan creeu una entrada surt el vostre nom d'usuari. Creem nom Josep, diem afegeix i ja ràpidament tenim la categoria Josep creada. És així de fàcil, d'acord? Com que no m'interessa mantenir-la, suprimeixo. Li dic que d'acord i suprimirà. Heu vist que la de sense categoria ja ha desaparegut. Bé, i si volgués crear, per exemple, una etiqueta, doncs el mateix. Anem a entrades, com havíem dit, etiquetes, que la tenim aquí ara, ho veieu? Cliquem etiquetes i el mateix procediment. Les creem. Jo també en tinc creades unes quantes. Com veieu, aquí tinc el que es diu un núvol d'etiquetes. Això és un gin que heu d'instal·lar, com de la mateixa manera que us vaig dir que s'instal·lava el gin de Blockroll, doncs podeu fer-ho amb el d'etiquetes. La gràcia d'aquest sistema és que a mesura que aneu publicant entrades, aquelles entrades que tenen més aparició d'etiquetes van creixent en mida, ho veieu? Avaluació i elements TIC. I això també ajuda després a col·locar-ho. I crec que ja està. És només perquè m'agradaria que els vostres blogs fossin útils i ràpids d'utilitzar. I si no ho feu així, haureu d'anar baixant entrada per entrada i és una mica un pal. Ja sé que el Planetaki us fa un paper de seguiment, però a l'hora de buscar dintre d'un bloc és convenient tenir això. Moltes gràcies i disculpeu la intromissió en les vostres vides. Adeu.